Serà potser per rebel·lia, perquè no hi ha ningú que es pensi que és una crucifixió. Clar, jo faig el cap de Cris, que és el que m'interessa, pateix molt, és molt, és molt dolorosa d'això. Hi ha els tres daus, que es varen jugar els vestits, hi ha el Judas penjat, el pentocrato i un cel d'aquell que, que, va, que va quedar, que diu que va quedar foc i tot un plegat i va veure una llum tremenda, hi ha una gran llum en aquí. I per això es m'agrada aquest quadre, perquè és rebel, és, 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 és contradictori, perquè si tu portes a l'església i dius que és una crucifixió, no s'acorrerà ningú. Eh? Però què hi faré jo, si és la meva intenció? M'ho he de creure jo. Els altres no, creguin, no, no m'interessa que s'ho creguin o no, m'és igual.